Més coses, la proliferació d'antenes de telefonia mòbil no deixa de ser un tema polèmic. La incògnita sobre si aquest tipus d'instal·lacions són perjudicials per a la salut pública és des de fa anys al centre d'un gran debat. Ahir es va tractar aquesta problemàtica en una jornada sobre contaminació electromagnètica. Pot arribar a ser més perjudicial per a la salut humana l'ús d'un terminal que les mateixes antenes de telefonia. Aquesta és una de les conclusions que els tècnics han posat sobre la taula a les jornades divulgatives sobre la contaminació electromagnètica que la Direcció Insular d'Assessorament Municipal del Consell de Mallorca ha organitzat al Centre Vic d'Inca. En general, sabeu que l'exposició està unes 1000 vegades per davall dels límits que marquen la normativa. Per tant, el perill més gros no són les antenes de telefonia mòbil, sinó són els propis mòbils que du l'usuari, que generen molt més camp que les antenes pròpies. Nombrosos estudis realitzats per l'Organització Mundial de la Salut demostren que l'exposició a camps de radiació electromagnètica pot arribar a ser un risc. Que provoquin càncer no és una cosa que estigui demostrada, però que se continua estudiant, evidentment, perquè el principi de precaució obliga en això. Una cosa que demanda és que ausència de prova no és prova d'ausència. És a dir, que no s'hagi pogut veure un efecte no vol dir que aquest efecte no existeixi. Sobretot si és un efecte perniciós, s'ha de continuar estudiant i comprovant que en les condicions ambientals canviants que tenim, és a dir, que cada vegada hi ha més emissions de telefonia de radiació, ja sigui Wi-Fi, Bluetooth. Davant d'aquesta situació, la presa de mesures preventives, com controlar els nivells d'emissió, és el primer que cal fer.